en el que hi som molt experts, però sí que m'agradaria fer una reflexió política, com un independentista de base, diguem, no? I que, per tant, és una reflexió que crec que qualsevol partit independentista hauria d'entendre. Com diu el Costa, Espanya és irreformable, això no pot funcionar. Això és la raó per la que volem ser un estat independent, perquè no ens pot garantir un funcionament normal, un funcionament democràtic normal. En Espanya la democràcia no està garantida. Però el que no podem fer, i és el que em tem que està passant i em preocupa molt, és creure'ns que allò normal és la anormalitat espanyola. I clar, aleshores aquí estem perdent una de les claus que ha fet avançar l'independentisme els últims anys. És a dir, agafem la situació que tenim, imaginem que som una persona que viu en un país democràtic. La cosa és molt senzilla i molt fàcil d'entendre. Una llei es fa per resoldre una situació, per crear una situació, per resoldre un conflicte. Aquesta llei es fa, ho han dit tots, per desjudicialitzar el procés i per acabar amb la repressió. Molt bé. Per tant, la llei ha de ser efectiva. Una llei no es fa per a veure si això que diuen ara si fos ben aplicada. No, perdona, una llei s'aplica i punt. No si es fos ben o deixes de fer. Una llei no ha de tenir aquest marge. Una llei s'aplica. I si s'aplica, ha de donar el resultat que políticament el Parlament, en tant i en quant de representació popular, ha decidit que és aquest el resultat. És a dir, la llei d'amnistia ha de servir per la desjudicialització definitiva del procés. I si no serveix, és que està mal feta. I per tant s'ha de tornar a fer. I s'ha de tornar a fer fins a que estiga ben feta. Perquè el que no es pot acceptar és dir, clar, com que els jutges faran el que voldran, perdona, no, és que els jutges no poden fer el que voldran. En el cas espanyol n'hi ha dues qüestions a fer. Una primera, una llei d'amnistia ben feta, que vol dir sense exclusions. I que això, si tècnicament, com diu el Pep, s'ha de fer posant les exclusions tècniques, però després explicant que aquestes exclusions, res del que n'hi ha aquestes exclusions ha passat, a mi m'és igual com siga. Però la llei d'amnistia no pot tenir ni una exclusió. No pot quedar ni una persona fora de la llei d'amnistia, perquè si no, tot el procés democràtic se'n va en orris. Ara, quin problema n'hi ha? Que Espanya té un problema amb la seva justícia. Doncs que l'arreglen. I tampoc és tan complicat. Però com s'arregla? Mira, primer, dissolent l'Audiència Nacional, que això és un canvi en la llei del Poder Judicial que es pot aprovar amb la majoria que ara mateix dona suport a Pedro Sánchez. Es dissol l'Audiència Nacional, que és un tribunal d'excepció, que pot fer coses excepcionals que no es pot fer cap altre tribunal i que és la font màxima del desastre d'això. Dos, perseguint els jutges prevaricadors. Un jutge prevarica perseguit. Perseguit per l'Estat, perquè està incomplint la seva funció. És que si no, si nosaltres ens acostumem a dir això a Espanya funciona de manera diferent i per tant hem d'acceptar això, és que aquesta llei, si els jutges la utilitzaren bé, seria bona. Perdona, això és un absurd en termes democràtics. No, nosaltres això no ho podem acceptar. El catalanisme, l'independentisme, no pot acceptar aquest funcionament d'Espanya. I això és el que vam fer i el que hem estat fent en tot el procés polític. Dir, escolta, Espanya és un estat que no ens garanteix una vida democràtica. I com que no ens garanteix una vida democràtica, ens volem fer independents. Ara ens trobem en una situació en la que hem de passar encara pel forat d'aquest estat. Doncs si hem de passar pel forat d'aquest estat, el que no podem fer és comprar-los la idea de democràcia que tenen ells, perquè aleshores sí que estem perduts. Per tant, la llei d'amnistia ha de ser total i absoluta per a tots. I si no és així, no val, i s'ha de refer les vegades que faci falta. I segona, s'ha d'exigir els canvis, efectivament, si contrastat amb la realitat resulta que el Poder Judicial no va fer cas, doncs sí, dissolució de l'Audiència Nacional, canvi del tipus penal de terrorisme, persecució als jutges prevaricadors, etc. Perquè és que si no, què estem fent? Estem acceptant el marc espanyol, que és el que no hem acceptat des que ha començat el moviment independentista, com a normal. Quan jo escolto els partits polítics espanyols, els partits polítics catalans independentistes, dir és que clar, això, si Espanya fos d'una altra manera, perdona,
és que aleshores, no, això no. Nosaltres no podem tolerar de cap manera això. I ahí és on jo veig interessant que Junts s'hagi plantat. No ja per la llei d'amnistia, o sigui, més enllà de la llei d'amnistia. El fet de dir prou. Nosaltres per ahí no podem passar. Perquè si entrem en aquesta voràgine, ja ens tenen, ja ens han atrapat. Per tant, nosaltres ahir no podem passar. Escolta, que aquesta llei no pot funcionar, que no pot garantir una amnistia per tots, doncs s'acaba la legislatura. Per què hem de seguir? Ara demanaré